El Festival BBVA de Cinema de Muntanya de Torelló fa el cim més alt de la seva història. La 37a edició arriba amb un rècord de pel·lícules inscrites. El certamen ha rebut 170 produccions de 28 països diferents. La xifra significa un increment del 16% de la participació respecte al 2016, l'any que es va assolir el nombre més elevat d'inscrits. Els millors films es podran veure del 15 al 24 de novembre a Torelló. Expressar l'orgull que sentim de formar part del festival, d'aquest camí que hem fet conjuntament fins a arribar a les 37 edicions i amb moltes ganes doncs, de poder continuar estant al costat del festival i ajudar-lo a créixer i a potenciar-lo perquè també, com dèiem abans, és una oportunitat única que tenim de posar Torelló en el mapa mundial. La participació aquest any ha estat de 170 pel·lícules, justes i clavades, 170 de 28 països. És un rècord absolut del festival, que anteriorment estava amb 149, per tant, doncs, força superior. L'edició d'enguany posarà el focus en els territoris d'Alaska i el Yukon per explicar com aquestes zones de l'extrem nord-oest d'Amèrica han estat greument castigades per la mà de l'home. Aquest any el festival se centra, girarà entorn d'Alaska i el Yukon. Per tant, doncs, algunes activitats han estat molt centrades en aquests territoris. En primer lloc, l'espectacle inaugural, que porta per títol Alaska i el Yukon, l'última frontera, és un espectacle on podem veure imatges des del punt de vista de l'exploració i del coneixement del territori i també d'aquest vessant lligat a la protecció del medi ambient que té Alaska, un país o un estat nord-americà doncs, amb molts problemes de sostenibilitat. El festival manté el compromís per fer visible el segell femení i perquè es consolidi cada cop més en una indústria històricament masculina. Ens hem de felicitar per la participació de les dones en les produccions que aquest any es projectaran. 9 pel·lícules estan dirigides per dones i 4 pel·lícules més estan protagonitzades per dones. Per tant, unes xifres doncs, lleugerament superiors a les de l'any passat, la qual cosa doncs, també reforça aquesta aposta que vam fer per al cinema doncs, fet per dones. De tots els inscrits, l'organització ha seleccionat els millors 49 films per formar part de la secció competitiva d'aquesta 37a edició. Es projectaran durant 10 dies a Torelló i optaran a endur-se la Flor de Neu d'Or d'enguany.